Hola, quan tastes un vi, saps quina diferència hi ha entre un vi jove, un vi de criança, un reserva i un gran reserva? Un vi jove és un bollicao, fresc, expressiu, afruitat, sol tenir un color molt viu. En el cas del blanc, un groc verdós i en el cas del negre, un vermell lilós. Un criança és més madur, és ric, potent, més aspre. Pot criar en fusta, ciment, ceràmica. El reserva, subtil, sedós, si rasca, és que està mal fet. El color canvia, els negres s'amarronen i els blancs s'ataronjen. I el gran reserva? Són més cars, han estat més temps al pàrquing, però és el canós més guapo de l'oficina. I recorda, Sean, és català, qui veu i treballa a Catalunya.